acabant, i les dues darreres sardanes que hem escollit són de dos compositors prou consolidats, sardanes dedicades al Maresme, i sardanes, s'ha de dir que són sardanes de plaça, però que estan molt ben fetes i que tenen una gran inspiració melòdica i estan molt ben construïdes. Poc cal dir sobre Ricard Viladesau, tothom ha ballat les seves sardanes, ho ha sentit tenir grans obres que té, com a l'Empordà o com Girona 1808, però també desenes i desenes de sardanes que ens fan gaudir a tots a la plaça ballant-les. Aquesta la dedica a Arenys, Bellport d'Arenys, també la població ja de Val Maresme, i com podreu sentir, la seva melodia és totalment marinera, ens recorda més moltes vegades a una manera que una sardana. Magnífica sardana de Ricard Viladesau, com sempre, on el Tronoi of His Horn es van passar la melodia, i ja veureu que és molt bonica. Bellport d'Arenys, de Ricard Viladesau. Thank you.